discurs que hem fet abans amb el senyor Botella i amb el senyor Massanés. O sigui, la senyora Montse Domènech continua aquest discurs de la preocupació, i dic preocupació ben dit, no?, tant administrativa com d'entitats i institucions, en què tot això que estem fent aquí és molt important i molt interessant, però s'ha de continuar vetllant, i ara ja ens ho explicarà. Abans l'han presentada com la més experta, jo dic el que he sentit en aquest camp, i que evidentment crec que ja no és un tema d'experiència, sinó de coneixement, les dues coses s'ajunten, perquè el que ens expliqui ara ho puguem aplicar directament a tot el que aquests dies estem visquent. Gràcies per ser aquí i gràcies per aquesta sessió que segur complementarà perfectament tot el que estem coneguent avui. Gràcies. Moltes gràcies, Lluís. Tot teu. Hola. Això es pot treure perquè aquí se'm sent, no? Així? Per així ho trec. Primer de tot, agrair als organitzadors d'aquesta jornada perquè al Departament d'Agricultura a vegades expliquem molt les coses però no tenim oportunitat en fer-ho amb jornades de professionals. I està bé explicar les actuacions que fa l'administració catalana amb el camp de l'agricultura i de la protecció dels productes agroalimentaris amb aquest foro, on hi ha restauradors i hi ha productors. Després dir que després dels ponents i sobretot després dels estrellats i les olors i tot, no sé si la meva presentació serà tan animada com la d'Alícia, tan intensa com la del Pep o tanta fum com els... però intentaré fer-ho el millor que pugui. Bé, nosaltres estem aquí al Pirineu i sabem que el Pirineu és un lloc que la gent va a esquiar, que va d'excursions, que fa senderisme i, com hem dit abans, sembla que ha sigut el Toni, però al final la gent també vol anar a la gastronomia. Nosaltres des del Departament d'Agricultura cuidem molt el producte, però des de fa un temps s'ha canviat el nom del departament i també es diu alimentació. I per això des de fa temps també col·laborem amb turisme, amb tot de projectes que us aniran explicant, perquè el producte no és sol, és el producte i l'alimentació. També ha dit el Toni, i vull repetir-ho, el que treballa el Departament d'Agricultura és per preservar les produccions agrícoles, però sobretot perquè la gent visqui al territori, que els productors visquin i es guanyin la vida. Aleshores, també el sector alimentari, encara que la gent no s'ho pensi, és un sector de l'economia, una font de riquesa pel Pirineu i el Prepirineu. Què passa? Que a les zones de més altitud trobarem pastures i a les zones de les valls, en el que és tot el paisatge del Pirineu per Pirineu, trobarem explotacions, a vegades petites, però que donen algunes produccions variades. Aquestes produccions variades seran les que veurem que moltes d'aquestes produccions són els productes de la terra que hem anat anomenant, tant els de producció com els de recol·lecció. Hi ha cereals, farratges, hortalitzes, tubercles i també vinya i oliveres en alguna zona del Prepirineu, que podríem dir l'Alt Empordà o els Pallarsos. Pensem que la vinya havia arribat aquí fins a Filoxera. Sempre es parla que la cooperativa del Cadí es va formar quan la Filoxera va deixar sense producció de vi, van tenir que buscar una producció de carn, que després es va convertir en producció de llet. Sempre ho llegeixo a tots els llocs i suposo que tots aquí ho sabeu. Després hi ha la ramaderia extensiva. La ramaderia extensiva, tant del que fa de la vaca bruna, amb els seus creuaments, com el que és la xisqueta, que ja n'hem parlat, la ripollesa, que ahir la gent que va anar a sopar va poder provar-la, i l'aranesa. I també hi ha altres produccions petites d'aus i altres coses. Per tant, el sector agroalimentari també és una riquesa del Pirineu, a part de tota la part del turisme. I el que s'espera d'aquí, que és territori, producte i gastronomia, és que els productes que estan aquí són els que es vegin, que utilitzen els restaurants, sobretot sempre que es pugui. Jo crec que aquí ja s'ha parlat de ramaderia extensiva, de les races, de l'agricultura, petites explotacions. Després, què passa? Que hi ha indústries. Hi ha escorxadors, hi ha la cooperativa que elabora formatges, hi ha moltes indústries d'embotits, hi ha també molts artesans, que després també parlaré de l'artesania alimentària. O sigui que, a part de les produccions, hi ha les elaboracions. Avui aquí tenim una presentació d'embotits, de formatges, de carn, etc.
també formen part de la riquesa agroalimentària del Pirineu. I després les recol·leccions, que ja s'han parlat també, de la truita, dels bolets, de les herbes, de la xicoia, dels fruits del bosc, que es fan marmelades artesanes, com podia ser els gerds, els mirtils, les maduixetes, etc. Bé, què fa el Departament d'Agricultura? El Departament d'Agricultura fomenta els productes agroalimentaris diferenciats i també les produccions agroalimentàries diferenciades, perquè tot això és el que fa que es mantinguin les produccions tradicionals, els nostres paisatges, les produccions que estan sempre en un territori i no volem que el territori es desertitzi ni que el territori la gent tingui que anar-se'n, sinó que es mantingui la població. I totes aquestes coses que han estat parlant abans, per exemple, el Toni, quan ha estat parlant l'exemple del Pallars, què fa? Que els cuiners utilitzin aquests productes, que la gent vagi i compri productes locals i tot això és el que fa mantenir el territori. Després, com us aniré parlant de cada una, intentaré de pressa, perquè el temps és just, de cada una d'aquestes actuacions. Això és el Pirineu i aquí podríem trobar totes aquestes produccions que hi ha al Pirineu i al Prepirineu, perquè Gastropirineu no solament és a les comarques pròpiament pirinaiques, sinó al Prepirineu, com hem vist. El Prepirineu també és molt actiu amb les produccions i la cuina. Catalunya té 24 IGPs i DOPs agroalimentàries, incloent els licors, begudes espirituoses que mai es parlen, però com aquí avui en parlaré d'una, que és la ratafia, que també se n'ha parlat, són 24 productes reconeguts per la Unió Europea. I d'aquests 24 productes en tenim 8 en aquesta zona i en parlaré, ara en parlaré. El primer és la DOP formatge de la Lluís de Cerdanya, que és un formatge, és la llet de frisona dels productors de l'Urgell i de la Cerdanya la recull una cooperativa, que és el Cadí, que és l'únic productor, que fa moltes elaboracions, però entre ells fa dues amb DOP. Una és aquest formatge, que és de llet pasteuritzada, pasta prensada, no cuita, una textura, etc., cremosa, tendra. Jo ara no puc fer una descripció organolèptica, em sembla que durant aquesta jornada hi haurà un cuiner que ho explicarà. Avui l'hem pogut provar a l'hora d'esmorzar, que he tingut l'oportunitat d'aprendre. És una de les denominacions d'origen que hi ha en aquesta zona i precisament, com avui ha dit l'alcalde, té el Consell Regulador en aquesta ciutat. La segona és la mantega per excel·lència, és la mantega de Catalunya, per dir-ho d'alguna manera. Jo soc gran ja i recordo a casa meva de petita que era la mantega que hi havia. També prové de les mateixes produccions de llet, de la mateixa cooperativa. Per la seva alimentació de les vaques, per l'elaboració i la maduració, té un aroma fantàstic. Jo ara també no puc descriure tots els productes ni dir totes les característiques dels productes, perquè si no acabaríem. Diuen que sap a nou avellana i també es pot provar aquí a la Seu d'Urgell. La següent és la IGP, Indicació Geogràfica Protegida, Badia dels Pirineus Catalans. Aquesta IGP, que fa molt temps que tenia un reconeixement transitori, he dit, les IGPs i les DOPs estan reconegudes a la Unió Europea. Són productes que els ha reconegut la Unió Europea. Després parlarem de molts productes de la terra, però aquests són els que la Unió Europea té com a productes lligats al territori de Catalunya. És una IGP que fins abans de l'estiu no s'havia reconegut per la Unió Europea, perquè quan es va demanar el reconeixement la part francesa va dir que també tenia dret al nom i van recórrer i van parar el procediment. Va trigar molts anys perquè entremig van haver moltes coses de normativa canviant i que això no és avui el dia d'explicar-ho, i actualment ja està registrada, i està registrada la Badia dels Pirineus Catalans i també el que es diu Rosé, la Rosé dels Pirineus Catalans, que l'elaboren a l'altra part del Pirineu, la part francesa, però ara en aquest moment ells poden fer vedella i nosaltres podríem fer Rosé, cosa que no se'n fa. En aquest moment la IGP Badia dels Pirineus també hi ha uns 300 productors
i hi ha una empresa que és Mafriseu, que està també aquí davant i que té productes aquí exposats, que és l'únic comercialitzador en aquest moment. Un repte de l'administració és fer-la més gran, ja veurem si podem fer-la, perquè seria l'única producció càrnica que podem aconseguir que estigui reconeguda, perquè els animals neixen, estan a les pastures, van de la mare, estan a les pastures, després s'alimenten de farratges, pinsos, etc. I les races són bruna, també la part francesa Aubrac i Gasconya, i amb creuament Charolais i Limousin i Blonde d'Aquitània. En realitat, en aquest moment, l'única que podem dir que es fa aquí, aquesta part del Pirineu català, és la vedella dels Pirineus catalans. Seguim. Estem parlant de la Garrotxa, avui també hi ha hagut molts restaurants de la Garrotxa. Tenim aquest fesol de Santa Pau, és un fesol que es fa a les terres volcàniques de la Garrotxa. Té 3 varietats que són autòctones, que és la tabella grisa, la setze manera i la gra petit, i que actualment estan envasant i certificant producte. És un producte dels que jo no m'agrada dir coses negatives, però aprofitant que és un foro professional, si tu vas a Barcelona tothom diu que fa no sé què amb fesols de Santa Pau. Jo crec que hem de ser molt honestos i si són fesols de Santa Pau, posar-ho, i si no pot dir que amb fesolets, igual també és molt bo, no fa falta enganyar. Però crec que amb això estem millorant, perquè l'altre dia vaig estar a Olot per un tema i vaig veure que a les botigues hi havia fesols de Santa Pau, fesols del país, que vol dir que no estaven certificats, segurament eren del país, i després posava fesols de Mèxic i vaig dir, bueno, doncs ja estem avançant, almenys per la zona de producció. Això té que arribar a les altres zones consumidores i que la restauració de Barcelona, si són fesolets no fa falta que digui que són fesols de Santa Pau. És un producte que té una pell fina, és molt poc farinós, és cremós, és una cosa magnífica. Tenim aquest producte a la part de la Garrotxa. I l'oli, l'oli ara al Pirineu, sí, a l'Empordà també es fa oli. Aquest oli de l'Empordà és un oli molt diferent, també té unes varietats autòctones, que és Argudell, Coribell i Lleida Cadaqués. També hi ha una miqueta d'arbequina, es veu que sense arbequina no podem passar. No puc parlar de l'anàlisi organolèptic perquè sensorial és molt complicat, solament dir que és un oli molt diferent, molt bo, que té molts polifenols i com precisament a la zona de l'Empordà no els hi falta gent que compri ni restauradors responsables, és un oli que al cap d'un mes o 2 mesos de sortir pràcticament no hi ha ampolles. Tant de bo que això ens passés amb tots els productes que tenim. Després, la poma de Girona és una IGP, també hi ha part de la producció es fa a l'Empordà, per això també l'explico aquí. Són varietats de pomes que no són autòctones, però sí que els productors, això que hem dit que el productor també és molt important, han lograt fer una producció de molta qualitat, inclús s'exporta a Anglaterra i és reconeguda la poma de Girona. I després hi ha aquí una IGP, que és del pa de pagès català, que diria, és un pa de pagès que té que seguir el reglament que està reconegut a la Unió Europea perquè era un nom amb molta reputació i tots els forners de Catalunya van voler que això es reconegués. Hi ha forners que fan la IGP, forners que no la fan, però l'únic que seria IGP pa de pagès que compliria el reglament del que està a la Unió Europea és el que va amb unes bosses amb aquesta etiqueta. Sí, també tenim un pa que es fa tot a Catalunya, per tant també es fa aquí al Pirineu. Jo n'he comprat amb algun forn de la Cerdanya i de l'Urgell amb la bosseta. Hem pres avui per al Fabric i el veí el sopar era d'aquest. Jo volia preguntar-ho, però no. Hi ha un forn aquí a la seu? Sí, perquè sí que hi ha un forn que em fa. Ho dic per afegir una mica que el producte està present, però aquí l'han tingut molt present. Bé, i després hi ha una beguda espirituosa. A Catalunya en tenim 2 reconegudes a la Unió Europea, potser no ho sabeu perquè és molt recent, que és el brandi del Penedès i la ratafia, que ja estava reconeguda feia molt temps. I precisament al Pallars, a la Garrotxa, ahir va ser la fira, em sembla, de ratafia a algun lloc, i en aquest moment hi ha moltes empreses que la volen certificar, encara no sabem quantes, però que també està reconeguda a la Unió Europea. Si solament tenim a Catalunya
dues indicacions de begudes espirituoses i una és el Brandi Penedès, que solament hi ha 2 marques, i aquí hi haurien més marques. No falta anomenar les 2 marques del Brandi perquè ja sabeu quines són. I jo també he volgut posar els vins, no? I hi ha 3 denominacions de vins. Per què? Perquè tenim la de l'Empordà, que també a l'Empordà hi ha vinyes que fan aquest, i després anomenaré el d'ahir el sopar, que era molt bo, que no és cap denominació però també està molt bé, i els costers del Segre, que arriba al Pallars. Llavors la denominació de Catalunya, que ja sabeu que és una denominació de tota Catalunya, que poden participar vins de totes les altres denominacions. Per tant, també tenim 3 denominacions de vins. I com vaig veure, les produccions de vi també aquí d'alçada estan començant a produir-se i veurem el que sortirà perquè són uns vins de la terra, encara que no estiguin en denominació d'origen. Molt de pressa perquè això... Bé, d'artesania alimentària, tothom sabeu el que és un artesà alimentari, que hi ha uns oficis tradicionals. Els oficis també són patrimoni perquè si ningú sapigués fer embotits, no sapiguéssim fer formatges, pastissos i pa, què seria, no? I clar, s'ha d'alguna manera de fomentar i de cuidar i el Departament d'Agricultura ho fa, no? Hi ha una comissió d'artesania alimentària, estan regulats uns oficis i intentem fomentar-los. Tothom sap el que són els pastissos, els forns, els formatges i els cansets xocoters, però aquí destacar que formatgers aquí no n'hi havia pràcticament i ara no sé, hi ha molts formatgers als Pirineus, no tinc comptabilitats quants, i a més que fan uns formatges extraordinaris, tant els tradicionals que després quan farem un passe dels productes de la terra els veureu, sinó unes noves produccions fantàstiques. Dir que aquests artesans fan els productes de la terra, que després veurem, i que hi ha un 27% de les empreses artesanes que tenim registrades, que és una cosa voluntària i per tant tampoc és molt indicatiu, estan aquí a la zona de Gastropirineus, per dir-ho d'una manera. I també dir que el fet que hi hagi tants formatgers en l'alça vol dir que el sector està creixent i vol dir que són més consumidors de formatge ara que abans. I això és una cosa important. Abans de les productes de la terra no vull deixar de parlar del que és l'acreditació de la venda de proximitat, que és un reconeixement, una acreditació voluntària que porta el Departament d'Agricultura per a aquells productors que venen directament els seus productes, que produeixen o també s'hi fan les seves elaboracions, sempre que les seves elaboracions vinguin de les seves produccions, o sigui, per fer embotites de tant i porc, per fer marmelada de poma, de ser les pomes teves, o sigui, sempre lligat al productor. Amb això hi ha 500 pagesos acreditats a nivell del Pirineu i hi ha 2.000 i pico a tota Catalunya, o sigui que una quarta part dels pagesos que estan acreditats per la venda de proximitat també estan en aquestes comarques. De què? De vacum, d'oví, d'embotits, de formatges, d'apicultors, herbes, etc. Aquí no puc deixar d'anomenar que per potenciar la venda de proximitat amb el Departament de Turisme i amb Valícia es va fer el Benvinguts a Pagès, que va ser un projecte molt important que explicarà el senyor Patrick Torrent de l'Agència Catalana de Turisme i per tant, a més és Turisme el que ho va impulsar, però que s'han fet moltes actuacions per impulsar que el propi productor pugui vendre el seu producte i així guanyi valor afegit. I ara començarem amb els productes de la terra. Els productes de la terra són aquests productes tradicionals, tant si són productes produïts o elaborats, que fa més de 50 anys, això de la tradició a vegades és menys, que es fan en una zona. El Departament d'Agricultura va ser, en una llei que va fer en el 2003, va dir que el Departament d'Agricultura tenia que fer un inventari de productes de la terra i que a més s'havia d'anar posant al dia. Perquè des que el van fer, molta gent de moltes zones em diu que hi ha un embotit en el meu poble, a la meva comarca, que no està a l'inventari i el tenim apuntat i el dia que tinguem diners farem que s'estudiïn els productes. Això ho va estudiar l'Observatori de l'Alimentació i dirigit pel doctor Jesús Contreras. Jesús Contreras, que vindrà Jesús Contreras aquesta tarda a explicar-vos moltes coses i és molt amè i jo segur que explicar coses sobre això també. En total, en aquest moment tenim 262 productes inventariats
I podem dir que un 38% d'aquests productes està en la zona d'aquesta de Gastropirineus. Per què? Perquè un 51% són productes específics de la zona pirinaica i un 48% són productes de tota Catalunya. I ara, com no puc explicar-los tots, perquè el Lluís em diria que m'estic passant, aquest és el llibre que vam editar quan vam fer i aquí hi ha uns quants productes que surten i en comentaré uns quants, però molt ràpid. No és tan maco com el d'Alícia, però he intentat fer alguna cosa. Aquí tenim el pa de fetge, tothom sap el que és el pa de fetge, per això que no m'estendré. Semblava que els patés eren francesos i no, que hi havia un pa de fetge que es feia a totes les comarques del Pirineu i també el Prepirineu, que és boníssim, que també els restaurants el poden donar de primer plat o d'aperitiu amb una torradeta. S'ha parlat de la girella, jo he parlat del xolís, també podia haver parlat de la girella. El xolís ja sabeu que és un embotit crocorat de molta qualitat, que és llarg, amb una carrosada vermella, amb espurnes de greix, i que hi ha concursos i fires. Estem aquí, jo crec que tots vosaltres sabeu el que és el xolís. També s'ha parlat en un moment del farcit al carnaval, que és un producte, com el seu nom diu, de Quaresma, es basa com una botifarra d'ous, però que li han posat arròs, panses, trossos d'embotits de l'Alt Pirineu que s'està recuperant. A mi, quan el veig la foto, em sembla un quadre abstracte. És tan maco de veure. Ara podria parlar també del tupí, que és un formatge tradicional del Pirineu, que era de la cultura de l'aprofitament. Els pastors, quan sobrava formatge, s'assecava, posaven una mica de licor, el mantenien i se'l menjaven. Ara no, és un producte gourmet, quasi bé, que es pot trobar, que el fan els formatgers artesans i que es pot trobar a moltes zones, a moltes botigues, a molts restaurants, etc. Un altre que també s'ha recuperat és el serrat d'ovella, que és un producte dels Pirineus d'ovella. Es diu serrat perquè no té forats, jo no sabia que el serrat era, volia dir sense ulls, que és boníssim, el fan alguns, es veu que no és molt fàcil de fer, alguns artesans. El mató ja sabeu que és el producte de llet o formatge, hi ha qui discuteix si és un formatge o no, això no entrarem. Abans era de cabra, amb herbacol, avui és de cabra, de vaca, d'ovella, herbacol, etc. Hi ha una varietat de matons impressionants, però a tot se li diu mató. A vegades s'ha intentat definir un mató, però és molt difícil, doncs direm matons. Després les pastisseries i els forns. Solament he posat dos exemples, les coques salades i les coques dolces, perquè si no podria estar aquí dient 1000 productes. Aquí, a la Cerdanya, aquí a Martinet, a Segur, que a tot el Prepirineu, hi ha coques, les tradicionals, la de pa, la de brioix, la de fruita, la de Sant Joan, però després hi ha coques que li van posant gerds, marmelada, xocolates, una variació enorme. I amb les salades, que abans eren les coques que la gent feia amb els productes que tenia de l'horta, o la botifarra, l'arengada, avui en dia es fa de tot. Per tant, igual que aquests dos exemples de productes de pastisseria i de pa, n'hi ha dels tradicionals i innovats que fa tothom. Però vull dir, tots molts deriven de productes tradicionals com eren les coques, per exemple. Després hem parlat aquí també de l'allioli de codony. No sé si el Lluís ha dit que n'havia pres ahir, no? O no va ser tu? Ah, sí, no sé. Doncs és un producte que també era de l'aprofitament, l'oli que sobrava de l'any anterior. El codony és una fruita que es veu que es pot fer amb aquesta altitud, tampoc és una fruita molt agradable de menjar, doncs feien aquesta salsa que es conservava i que avui en dia també el pots trobar a restaurants, amb torradetes, inclús acompanyant carns. I que també hi ha fires, concursos, etc., espallars, etc. Ara parlaré de la col d'hivern, del trinxat, és més lligat a la gastronomia, que la col d'hivern quasi no trobaríem cap producte aquí, no? És un altre producte que suporta créixer a l'horta en fred, i ja sabeu quin plat és el plat estrella, que a més avui en dia també no solament es ve als restaurants, sinó que està industrialitzat. Hi ha alguna empresa que és un plat que és com el paradigma del que és el producte i la gastronomia. Hi ha un altre, que és els naps de tall tendre. Aquests serien de tall tendre, que és de la Cerdanya, però és de la família dels naps negres i que són guisats, caldos, brous, peus de porc, carns, etc. I també és un dels productes que es produeix al Pirineu.
Aquí hi ha la patata de Camprodon, però podríem dir la d'Orís, la de Ripoll, la patata feta a una alta altitud, és de més qualitat, es conserva millor i per tant és un dels productes que tenim aquí i que hi ha pagesos que la fan i està molt bé que els cuiners comprin aquesta patata si cuinen per fer el trinxat o per fer qualsevol cosa. La pera de Puigcerdà, aquesta pera que és la pera que jo crec que és una pera fantàstica. Normalment és d'una varietat que es diu la Doyen de Comís. És una pera tardana, té un gust especial. També es pot utilitzar menjar-la fresca, però també hi ha molts plats tradicionals, l'Anna Camperes, etc. I aquest sí que a vegades també a Barcelona penso que trobem una mica de frau amb aquest producte. O sigui que no m'agrada parlar de coses negatives. L'ovella ripollesa, avui hem parlat de la xisqueta, els que van anar a sopar van veure ripollesa, és una de les races autòctones que tenim al Pirineu. Com Alicia i la noia que ha vingut al Pallars ha dit que és un sector que s'ha de promocionar, sobretot a aquestes comarques, que és on tenen més producció d'ovella i de xais, i aquestes ovelles necessitarien una diferenciació en el restaurant. No sé si els restauradors que en compren, igual que es diu, per això es fa el Santa Pau o com es deia les anxoves de l'escala encara que no ho fossin, pogués dir el xai de raça xisqueta o de raça ripollesa perquè almenys la gent quan vagi aquí la vegi i potser després la demanarà allà a altres llocs. És una manera, perquè és que no està diferenciada. Ho sabeu els que sou d'aquí, però no els que som de Barcelona. De la truita ja no diré res més, perquè amb el que hem parlat, dels restauradors, de Tabascan i tal, jo ja no diré res més, però també hi ha com un tema de pesca, que ja no és producció, sinó és pesca, i ja vaig a l'últim. Són els bolets, tampoc pràcticament he de dir res, ja sabeu que aquí és una terra de bolets, el Pirineu per Pirineu, que els bolets es poden menjar frescos, es poden assecar, que hi ha totes les varietats, carreretes, llanegues, ceps, fredolí, rovellons, etc. Hi ha la gent que en coneix més. I també volia recordar aquí que hem parlat de la xicoia, també seria un tema de recol·lecció, com hi ha altres productes que jo no sé i que segurament tots aquests restauradors que diuen que li demanen a un que li porti una vegada a la vegada un producte, deu ser una cosa d'aquesta. I espero que hagi servit per... No he passat tots els productes del Pirineu perquè eren moltíssims, els que m'ha semblat a mi que podia destacar. L'inventari de productes de la terra està penjat al Departament d'Agricultura a la seva web i qualsevol cosa que vulgueu ja sabeu que ens ho podeu preguntar. I espero que hagi servit per donar a conèixer més, no el que fa el departament, que això és el de menys, sinó els productes, i que aquests productes puguin estar lligats a la cuina i al territori i al paisatge. Molts anys. Moltes gràcies, Montse. Montse Domènech, moltes gràcies. He anat molt de pressa o què? No, molt bé. Amb el discurs que hem fet abans amb el senyor Botella i amb el senyor Massanés. O sigui, la senyora Montse Domènech continua aquest discurs de la preocupació, i dic preocupació ben dit, tant administrativa com d'entitats i institucions, en què tot això que estem fent aquí és molt important i molt interessant, però s'ha de continuar vetllant, i ara ja ens ho explicarà. Abans l'han presentada com la més experta, jo dic el que he sentit en aquest camp, i que evidentment crec que ja no és un tema d'experiència, sinó de coneixement, les dues coses s'ajunten, perquè el que ens expliqui ara ho puguem aplicar directament a tot el que aquests dies estem visquent. Gràcies per ser aquí i gràcies per aquesta sessió que segur complementarà perfectament tot el que estem coneguent avui. Gràcies. Moltes gràcies, Lluís. Tot teu. Això es pot treure perquè aquí se'm sent, no? Així? Per així ho trec. Primer de tot, agrair als organitzadors d'aquesta jornada perquè al Departament d'Agricultura a vegades expliquem molt les coses però no tenim oportunitat en fer-ho amb jornades de professionals. I està bé explicar les actuacions que fa l'administració catalana amb el camp de l'agricultura i de la protecció dels productes agroalimentaris amb aquest foro, on hi ha restauradors i hi ha productors. Després dir que després dels ponents i sobretot després dels estrellats i les olors i tot, no sé si la meva presentació serà tan animada com la d'Alícia, tan intensa com la del Pep o tanta fum com els... però intentaré fer-ho el millor que pugui.
Bé, nosaltres estem aquí al Pirineu i sabem que el Pirineu és un lloc que la gent va a esquiar, que va d'excursions, que fa senderisme i, com hem dit abans, sembla que ha sigut el Toni, però al final la gent també vol anar a la gastronomia. Nosaltres des del Departament d'Agricultura cuidem molt el producte, però des de fa un temps s'ha canviat el nom del departament i també es diu alimentació. I per això des de fa temps també col·laborem amb turisme, amb tot de projectes que us aniran explicant, perquè el producte no és sol, és el producte i l'alimentació. També ha dit el Toni, i vull repetir-ho, el que treballa el Departament d'Agricultura és per preservar les produccions agrícoles, però sobretot perquè la gent visqui al territori, que els productors visquin i es guanyin la vida. Aleshores, també el sector alimentari, encara que la gent no s'ho pensi, és un sector de l'economia, una font de riquesa pel Pirineu i el Prepirineu. Què passa? Que a les zones de més altitud trobarem pastures i a les zones de les valls, en el que és tot el paisatge del Pirineu i Prepirineu, trobarem explotacions, a vegades petites, però que donen algunes produccions variades. Aquestes produccions variades seran les que veurem que moltes d'aquestes produccions són els productes de la terra que hem anat anomenant, tant els de producció com els de recol·lecció. Hi ha cereals, farratges, hortalitzes, tubercles i també vinya i oliveres en alguna zona del Prepirineu, que podríem dir l'Alt Empordà o els Pallarsos. Pensem que la vinya havia arribat aquí fins a Filoxera. Sempre es parla que la cooperativa del Cadí es va formar quan la Filoxera va deixar sense producció de vi, van tenir que buscar una producció de carn, que després es va convertir en producció de llet. Sempre ho llegeixo a tots els llocs i suposo que tots des d'aquí ho sabeu. Després hi ha la ramaderia extensiva. La ramaderia extensiva, tant del que fa de la vaca bruna, amb els seus creuaments, com el que és la xisqueta, que ja n'hem parlat, la ripollesa, que ahir la gent que va anar a sopar va poder provar-la, i l'aranesa. I també hi ha altres produccions petites d'aus i altres coses. Per tant, el sector agroalimentari també és una riquesa del Pirineu, a part de tota la part del turisme. I el que s'espera d'aquí, que és territori, producte i gastronomia, és que els productes que estan aquí són els que es vegin, que utilitzen els restaurants, sobretot sempre que es pugui. Jo crec que aquí ja s'ha parlat de ramaderia extensiva, de les races, de l'agricultura, petites explotacions. Després, què passa? Que hi ha indústries. Hi ha escorxadors, hi ha la cooperativa que elabora formatges, hi ha moltes indústries d'embotits, hi ha també molts artesans, que després també parlaré de l'artesania alimentària. O sigui que, a part de les produccions, hi ha les elaboracions. Avui aquí tenim una presentació d'embotits, de formatges, de carn, etc. També formen part de la riquesa agroalimentària del Pirineu. I després les recol·leccions, que ja s'han parlat també, de la truita, dels bolets, de les herbes, de la xicoia, dels fruits del bosc, que es fan marmelades artesanes, com podia ser els gerds, els mirtils, les maduixetes, etc. Bé, què fa el Departament d'Agricultura? El Departament d'Agricultura fomenta els productes agroalimentaris diferenciats i també les produccions agroalimentàries diferenciades, perquè tot això és el que fa que es mantinguin les produccions tradicionals, els nostres paisatges, les produccions que han estat sempre en un territori i no volem que el territori es desertitzi ni que el territori la gent tingui que anar-se'n, sinó que es mantingui la població. I totes aquestes coses que han estat parlant abans, per exemple, el Toni, quan ha estat parlant l'exemple del Pallars, què fa? Que els cuiners utilitzin aquests productes, que la gent vagi i compri productes locals i tot això és el que fa mantenir el territori. Després, com us aniré parlant de cada una, intentaré de pressa, perquè el temps és just, de cada una d'aquestes actuacions. Això és el Pirineu. I aquí podríem trobar totes aquestes produccions que hi ha al Pirineu i al Prepirineu, perquè Gastropirineu no solament és a les comarques pròpiament pirinaiques, sinó al Prepirineu, com hem vist. El Prepirineu també és molt actiu amb les produccions i la cuina. Catalunya té 24 IGPs i DOPs agroalimentàries, incloent
les els licors, begudes espirituoses que mai es parlen, però com aquí avui en parlaré d'una, que és la ratafia, que també se n'ha parlat, són 24 productes reconeguts per la Unió Europea. I d'aquests 24 productes en tenim 8 en aquesta zona. I en parlaré, ara en parlaré. El primer és la DOP formatge de la Lluís de Cerdanya, que és un formatge, és la llet de Frisona, dels productors de l'Urgell i de la Cerdanya la recull una cooperativa, que és el Cadí, que és l'únic productor, que fa moltes elaboracions, però entre ells fa dues amb DOP. Una és aquest formatge, que és de llet pasteuritzada, pasta prensada, no cuita, una textura, etcètera, cremosa, tendra. Jo ara no puc fer una descripció organolèptica, em sembla que durant aquesta jornada hi haurà un cuiner que ho explicarà. Avui l'hem pogut provar a l'hora d'esmorzar, que he tingut l'oportunitat d'aprendre. És una de les denominacions d'origen que hi ha en aquesta zona i precisament, com avui ha dit l'alcalde, té el Consell Regulador en aquesta ciutat. La segona és la mantega per excel·lència, és la mantega de Catalunya, per dir-ho d'alguna manera. Jo soc gran ja i recordo a casa meva de petita que era la mantega que hi havia. També prové de les mateixes produccions de llet, de la mateixa cooperativa. Per la seva alimentació de les vaques, per l'elaboració i la maduració, té un aroma fantàstic. Jo ara també no puc descriure tots els productes ni dir totes les característiques dels productes, perquè si no, no acabaríem. Diuen que sap a nou avellana i també es pot provar aquí a la Seu d'Urgell. La següent és la IGP, Indicació Geogràfica Protegida, Badia dels Pirineus Catalans. Aquesta IGP, que fa molt temps que tenia un reconeixement transitori, he dit, les IGPs i les DOPs estan reconegudes a la Unió Europea. Són productes que els ha reconegut la Unió Europea. Després parlarem de molts productes de la terra, però aquests són els que la Unió Europea té com a productes lligats al territori de Catalunya. És una IGP que fins abans de l'estiu no s'havia reconegut per la Unió Europea, perquè quan es va demanar el reconeixement la part francesa va dir que també tenia dret al nom i van recórrer i van parar el procediment. Va trigar molts anys perquè entremig van haver moltes coses de normativa canviant i que això no és avui el dia d'explicar-ho, i actualment ja està registrada, i està registrada la Badia dels Pirineus Catalans i també el que es diu Rosé, la Rosé dels Pirineus Catalans, que l'elaboren a l'altra part del Pirineu, la part francesa, però ara en aquest moment ells poden fer vedella i nosaltres podríem fer Rosé, cosa que no se'n fa. En aquest moment la IGP Badia dels Pirineus també hi ha uns 300 productors i hi ha una empresa que és Mafriseu, que està també aquí davant i que té productes aquí exposats, que és l'únic comercialitzador en aquest moment. Un repte de l'administració és fer-la més gran, ja veurem si podem fer-la, perquè seria l'única producció càrnica que podem aconseguir que estigui reconeguda, perquè els animals neixen, estan a les pastures, van de la mare, estan a les pastures, després s'alimenten de farratges, pinso, etc. I les races són bruna, també la part francesa Aubrac i Gasconya, i amb creuament Charolais i Limousin i Blonde d'Aquitània. En realitat, en aquest moment, l'única que podem dir que es fa aquí, a aquesta part del Pirineu català, és la vedella dels Pirineus Catalans. Seguim. Estem parlant de la Garrotxa, avui també hi ha hagut molts restaurants de la Garrotxa. Tenim aquest fesol de Santa Pau, és un fesol que es fa a les terres volcàniques de la Garrotxa. Té 3 varietats que són autòctones, que és la tabella grisa, la setze manera i la gra petit, i que actualment estan envasant i certificant producte. És un producte dels que jo no m'agrada dir coses negatives, però aprofitant que és un foro professional, si tu vas a Barcelona tothom diu que fa no sé què amb fesols de Santa Pau. Jo crec que hem de ser molt honestos i si són fesols de Santa Pau, posar-ho, i si no pot dir que amb fesolets, igual també és molt bo, no fa falta enganyar. Però crec que amb això estem millorant, perquè l'altre dia vaig estar a Olot per un tema i vaig veure que a les botigues hi havia
Fesols de Santa Pau, fesols del país, que vol dir que no estaven certificats, segurament eren del país, i després posava fesols de Mèxic, i vaig dir, bueno, doncs ja estem avançant, almenys per la zona de producció, això té que arribar a les altres zones consumidores, i que a la restauració de Barcelona, si són fesolets no fa falta que digui que són fesols de Santa Pau. És un producte que té una pell fina, és molt poc farinós, és cremós, és una cosa magnífica. Tenim aquest producte a la part de la Garrotxa. I l'oli, clar, dirà l'oli, ara al Pirineu, sí, a l'Empordà també es fa oli. Aquest oli de l'Empordà és un oli molt diferent, també té unes varietats autòctones, que és Argudell, Corivell i Lleida Cadaqués. També hi ha una miqueta d'arbequina, es veu que sense arbequina no podem passar. No puc parlar de l'anàlisi organolèptic perquè sensorial és molt complicat, solament dic que és un oli molt diferent, molt bo, que té molts polifenols i com precisament a la zona de l'Empordà no els hi falta gent que compri ni restauradors responsables, és un oli que al cap d'un mes o 2 mesos de sortir pràcticament no hi ha ampolles. Tant de bo que això ens passés amb tots els productes que tenim. Després, la poma de Girona és una IGP, també hi ha part de la producció es fa a l'Empordà, per això també l'explico aquí. Són varietats de pomes que no són autòctones, però sí que els productors, això que hem dit que el productor també és molt important, han lograt fer una producció de molta qualitat, inclús s'exporta a Anglaterra i és reconeguda la poma de Girona. I després hi ha aquí una IGP, que és del pa de pagès català, que diria, és un pa de pagès que té que seguir el reglament que està reconegut a la Unió Europea perquè era un nom amb molta reputació i tots els forners de Catalunya van voler que això es reconegués. Hi ha forners que fan la IGP, forners que no la fan, però l'únic que seria IGP pa de pagès que compliria el reglament del que està a la Unió Europea és el que va amb unes bosses amb aquesta etiqueta. Sí, també tenim un pa que es fa tot a Catalunya, per tant també es fa aquí al Pirineu. Jo n'he comprat amb algun forn de la Cerdanya i de l'Urgell amb la bosseta. Hem pres avui per al Fabric i el veí el sopar era d'aquest. Jo volia preguntar-ho, però no. Hi ha un forn aquí a la seu? Sí, perquè sí que hi ha un forn que em fa. Ho dic per afegir una mica que el producte està present, però aquí l'han tingut molt present. Bé, i després hi ha una beguda espirituosa. A Catalunya en tenim 2 reconegudes a la Unió Europea, potser no ho sabeu perquè és molt recent, que és el brandi del Penedès i la ratafia que ja estava reconeguda feia molt temps. I precisament al Pallars, a la Garrotxa, ahir va ser la fira, em sembla, de ratafia a algun lloc, i en aquest moment hi ha moltes empreses que la volen certificar, encara no sabem quantes, però que també està reconeguda a la Unió Europea. Si solament tenim a Catalunya 2 indicacions de begudes espirituoses i una és el brandi Penedès, que solament hi ha 2 marques, i aquí hi haurien més marques. No falta anomenar les 2 marques del brandi perquè ja sabeu quines són. I jo també he volgut posar els vins, no? I hi ha 3 denominacions de vins. Per què? Perquè tenim la de l'Empordà, que també a l'Empordà hi ha vinyes que fan aquest, i després anomenaré el d'ahir el sopar, que era molt bo, que no és cap denominació però també està molt bé, i els costers del Segre que arriba al Pallars. Llavors la denominació de Catalunya, que ja sabeu que és una denominació de tota Catalunya, que poden participar vins de totes les altres denominacions. Per tant, també tenim 3 denominacions de vins. I com vaig veure, les produccions de vi també aquí d'alçada estan començant a produir-se i veurem el que sortirà perquè són uns vins de la terra, encara que no estiguin en denominació d'origen. Molt de pressa perquè això... Bé, d'artesania alimentària, tothom sabeu el que és un artesà alimentari, que hi ha uns oficis tradicionals. Els oficis també són patrimoni, perquè si ningú sàpigués fer embotits, no sàpiguessin fer formatges, pastissos i pa, què seria, no? I clar, s'ha d'alguna manera de fomentar i de cuidar, i el Departament d'Agricultura ho fa, no? Hi ha una comissió d'artesania alimentària, estan regulats uns oficis i intentem fomentar-los. Tothom sap el que són els pastissos, els forns, els formatges i els cansets xarcuters, però aquí destacar que formatgers aquí no n'hi havia pràcticament i ara no sé, hi ha molts formatgers als Pirineus, no tinc comptabilitats quants, i a més que fan uns formatges extraordinaris, tan els tradicionals que després quan
farem un passe dels productes de la terra, els veureu, sinó unes noves produccions fantàstiques. Dir que aquests artesans fan els productes de la terra, que després veurem, i que hi ha un 27% de les empreses artesanes que tenim registrades, que és una cosa voluntària i per tant tampoc és molt indicatiu, estan aquí a la zona de Gastropirineus, per dir una manera. I també dir que el fet que hi hagi tants formatgers en l'alça vol dir que el sector està creixent i vol dir que som més consumidors de formatge ara que abans. I això és una cosa important. Abans dels productes de la terra no vull deixar de parlar del que és l'acreditació de la venda de proximitat, que és un reconeixement, una acreditació voluntària que porta el Departament d'Agricultura per a aquells productors que venen directament els seus productes, que produeixen o també s'hi fan les seves elaboracions, sempre que les seves elaboracions vinguin de les seves produccions, o sigui, per fer embutides de tant i porc, per fer marmelada de poma, de ser les pomes teves, o sigui, sempre lligat al productor. Amb això hi ha 500 pagesos acreditats a nivell del Pirineu i hi ha 2.000 i pico a tota Catalunya, o sigui que una quarta part dels pagesos que estan acreditats per la venda de proximitat també estan en aquestes comarques. De què? De vacum, d'oví, d'embotits, de formatges, d'apicultors, herbes, etc. Aquí no puc deixar d'anomenar que per potenciar la venda de proximitat amb el Departament de Turisme i amb Valícia es va fer el Benvinguts a Pagès, que va ser un projecte molt important que explicarà el senyor Patrick Torrent de l'Agència Catalana de Turisme i per tant, a més és Turisme el que ho va impulsar, però que s'han fet moltes actuacions per impulsar que el propi productor pugui vendre el seu producte i així guanyi valor afegit. I ara començarem amb els productes de la terra. Els productes de la terra són aquells productes tradicionals, tant si són productes produïts o elaborats, que fa més de 50 anys, això de la tradició a vegades és menys, que es fan en una zona. El Departament d'Agricultura va ser, en una llei que va fer en el 2003, va dir que el Departament d'Agricultura tenia que fer un inventari de productes de la terra i que a més s'havia d'anar posant al dia. Perquè des que el van fer, molta gent de moltes zones em diu que hi ha un embotit en el meu poble, a la meva comarca, que no està a l'inventari i el tenim apuntat i el dia que tinguem diners farem que s'estudiïn els productes. Això ho va estudiar l'Observatori de l'Alimentació i dirigit pel doctor Jesús Contreras, que vindrà Jesús Contreras aquesta tarda a explicar-vos moltes coses i és molt amè i jo segur que explicar coses sobre això també. En total, en aquest moment tenim 262 productes inventariats i podem dir que un 38% d'aquests productes està en la zona de Gastropirineus. Per què? Perquè un 51% són productes específics de la zona pirinaica i un 48% són productes de tota Catalunya. I ara, com no puc explicar-los tots, perquè el Lluís em diria que m'estic passant, aquest és el llibre que vam editar quan vam fer i aquí hi ha uns quants productes que surten i en comentaré uns quants, però molt ràpid. No és tan maco com el d'Alícia, però he intentat fer alguna cosa. Aquí tenim el pa de fetge, tothom sap el que és el pa de fetge, per això que no m'estendré. Semblava que els patés eren francesos i no, que hi havia un pa de fetge que es feia a totes les comarques del Pirineu i també el Prepirineu, que és boníssim, que també els restaurants el poden donar de primer plat o d'aperitiu amb una torradeta. S'ha parlat de la girella, jo he parlat del xolís, també podia haver parlat de la girella. El xolís ja sabeu que és un embotit crocurat de molta qualitat, que és llarg, amb una carrossada vermella, amb espurnes de greix, i que hi ha concursos i fires. Estem aquí, jo crec que tots vosaltres sabeu el que és el xolís. També s'ha parlat en un moment del farcit al carnaval, que és un producte, com el seu nom diu, de Quaresma, es basa com una botifarra d'ous, però que li han posat arròs, panses, trossos d'embotits de l'Alt Pirineu que s'està recuperant. A mi, quan el veig la foto, em sembla un quadre abstracte. És tan maco de veure.
Ara podria parlar també del tupí, que és un formatge tradicional del Pirineu, que era de la cultura de l'aprofitament. Els pastors, quan sobrava formatge, s'assecava, posaven una mica de licor, el mantenien i se'l menjaven. Ara no, és un producte gourmet, quasi bé, que es pot trobar, que es fan els formatgers artesans i que es pot trobar a moltes zones, a moltes botigues, a molts restaurants, etc. Un altre que també s'ha recuperat és el serrat d'ovella, que és un producte dels Pirineus d'ovella. Es diu serrat perquè no té forats. Jo no sabia que el serrat era... Volia dir sense ulls, que és boníssim. El fan alguns, es veu que no és molt fàcil de fer, alguns artesans. El mató ja sabeu que és el producte de llet o formatge, hi ha qui discuteix si és un formatge o no, això no entrarem. Abans era de cabra, amb herbacol, avui és de cabra, de vaca, d'ovella, herbacol, etc. Hi ha una varietat de matons impressionants, però a tot se li diu mató. A vegades s'ha intentat definir un mató, però és molt difícil, doncs direm matons. Després, les pastisseries i els forns. Solament he posat dos exemples, les coques salades i les coques dolces, perquè si no podria estar aquí dient 1000 productes. Aquí, a la Cerdanya, aquí a Martinet, segur que a tot el Prepirineu hi ha coques, les tradicionals, la de pa, la de brioix, la de fruita, la de Sant Joan, però després hi ha coques que li van posant gerds, marmelada, xocolates, una variació enorme. I amb les salades, que abans eren les coques que la gent feia amb els productes que tenia de l'horta, o la botifarra, l'arengada, avui en dia es fa de tot. Per tant, igual que aquests dos exemples de productes de pastisseria i de pa, n'hi ha dels tradicionals i innovats que fa tothom. Però vull dir, tots molts deriven de productes tradicionals com eren les coques, per exemple. Després hem parlat aquí també de l'allioli de codony. No sé si el Lluís ha dit que n'havia pres ahir, no? O no va ser tu? Ah, sí, no sé. Doncs és un producte que també era de l'aprofitament, l'oli que sobrava de l'any anterior. El codony és una fruita que es veu que es pot fer amb aquesta altitud, tampoc és una fruita molt agradable de menjar, doncs feien aquesta salsa que es conservava i que avui en dia també el pots trobar a restaurants, amb torradetes, inclús acompanyant carns. I que també hi ha fires, concursos, etc., espallars, etc. Ara parlaré de la col d'hivern, del trinxat, és més lligat a la gastronomia, que la col d'hivern quasi no trobaríem cap producte aquí, no? És un altre producte que suporta créixer a l'horta en fred, i ja sabeu quin plat és el plat estrella, que a més avui en dia també no solament es ve als restaurants, sinó que està industrialitzat. Hi ha alguna empresa que és un plat que és com el paradigma del que és el producte i la gastronomia. Hi ha un altre, que és els naps de tall tendre, que aquests serien de tall tendre, que és de la Cerdanya, però és de la família dels naps negres i que són guisats, caldos, brous, peus de porc, carns, etc. I també és un dels productes que es produeix al Pirineu. Aquí hi ha la patata de Camprodon, però podríem dir la d'Orís, la de Ripoll. La patata feta a una alta altitud és de més qualitat, es conserva millor i per tant és un dels productes que tenim aquí i que hi ha pagesos que la fan i està molt bé que els cuiners comprin aquesta patata si cuinen per fer el trinxat o per fer qualsevol cosa. La pera de Puigcerdà, aquesta pera que és la pera que jo crec que és una pera fantàstica. Normalment és d'una varietat que es diu la d'Oient de Comís, és una pera tardana, té un gust especial, també es pot utilitzar menjar-la fresca, però també hi ha molts plats tradicionals, l'Anna Camperes, etc. I aquest sí que a vegades també a Barcelona penso que trobem una mica de frau amb aquest producte, o sigui que no m'agrada parlar de coses negatives. L'ovella ripollesa, avui hem parlat de la xisqueta, i els que van anar a sopar van veure ripollesa, és una de les races autòctones que tenim al Pirineu. Com Alicia i la noia que ha vingut al Pallars ha dit que és un sector que s'ha de promocionar, sobretot a aquestes comarques, que és on tenen més producció d'ovella i de xais, i aquestes ovelles necessitarien una diferenciació en el restaurant. No sé si els restauradors que en compren, igual que es diu, per això es fa el Santa Pau o com es deia les anxoves de l'escala encara que no ho fossin, pogués dir el xai de raça xisqueta o de raça ripollesa, perquè almenys la gent quan vagi aquí
la vegi i potser després la demanarà allà, a altres llocs. És una manera, perquè és que no està diferenciada. Ho sabeu els que sou d'aquí, però no els que som de Barcelona. De la truita ja no diré res més, perquè amb el que hem parlat, dels restauradors, de Tabascan i tal, jo ja no diré res més, però també hi ha com un tema de pesca, que ja no és producció, sinó és pesca, i ja vaig a l'últim. Són els bolets, tampoc pràcticament he de dir res, ja sabeu que aquí és una terra de bolets, Pirineu per Pirineu, que els bolets es poden menjar frescos, es poden assecar, que hi ha totes les varietats, carreretes, llanegues, ceps, fredolí, rovellons, etc. Hi ha la gent que en coneix més, no? I també volia recordar aquí que hem parlat de la xicoia, també seria un tema de recol·lecció, com hi ha altres productes que jo no sé i que segurament tots aquests restauradors que diuen que li demanen a un que li porti una vegada a la vegada un producte, deu ser una cosa d'aquestes. I espero que hagi servit per... No he passat tots els productes del Pirineu perquè eren moltíssims, els que m'ha semblat a mi que podia destacar. L'inventari de productes de la terra està penjat al Departament d'Agricultura a la seva web i qualsevol cosa que vulgueu sabeu que ens ho podeu preguntar. I espero que hagi servit per donar a conèixer més, no el que fa el departament, que això és el de menys, sinó els productes, i que aquests productes puguin estar lligats a la cuina i al territori i al paisatge. Molts anys. Moltes gràcies, Montse. Montse Domènech, moltes gràcies. He anat molt de pressa o què? No, molt bé.